suscríbete, que no te cuesta nada, y dale me gusta, que es gratis. Antes de empezar, no te olvides de darle me gusta, pulsar el dedito de arriba, que no te va a costar nada, es totalmente gratis, para que este vídeo llegue a más culés como tú. Muy buenas amigos culés, ¿qué tal estamos? Última rueda de prensa de Xavi como entrenador del Barça. Cero autocrítica, tengo la conciencia tranquila, hemos hecho las cosas muy bien y suelta la bomba. Vamos a por ello. Xavi, Marta Mauricio, Barça Studios, además al teu últim partit amb el Barça, com estàs i com l'afrontes? Gràcies. Bé, moltes gràcies. Estic bé. Evidentment han sigut dies complicats, no han sigut dies senzills, però bé, estic amb la consciència tranquil·la, sobretot et diria estic orgullós, estic content perquè vas mirant enrere, són 2 anys i mig el càrrec d'entrenador del Barça, no ha sigut fàcil, enteníem que era una època difícil quan vam venir, però avui ho parlàvem amb tots els membres de l'estaf, amb els jugadors, que penso que podem estar orgullosos de la feina feta. No ha sigut una etapa fàcil ni senzilla per la situació en la que viu el club actualment i a partir d'aquí doncs, amb la consciència ben tranquil·la de que ho hem donat tot. Hem intentat sempre ser homes de club, hem entès moltes coses en situacions realment complicades i bé, en general content perquè penso que s'ha fet una bona feina, tot i aquest any no assolir els objectius principals que eren en títols, però quan mires enrere doncs ens emportem 2 títols, molts èxits també en molts partits importants. Bé, l'experiència ha sigut espectacular, l'aprenentatge és tremendo i per tant només puc estar content, satisfet, agraït al club per l'oportunitat i content, acabar demà de la millor manera possible, amb bones sensacions, intentar jugar bé a futbol i disfrutar de l'últim partit com a entrenador del Barça, que ha sigut un honor i un plaer. Roger. Hola, Xavi. Hola. Bon dia, Roger Bussan, directe al suplement de Catalunya Ràdio i a Catalunya Informació. Fins a quin punt tu estàs disgustat i molest amb les formes amb què s'ha gestionat tot plegat per part del president i per part del club en general? Gràcies. No, jo simplement, doncs, hi vam estar amb el president, ell em va transmetre les seves raons del per què creu ell que el club necessita un canvi de rumb, o en aquest cas d'entrenador. A mi només em queda que acceptar-ho, que respectar-ho, perquè ell és el que decideix totes les coses en el club, per tant, no em queda altra. A partir d'aquí, doncs, jo sóc un home de club, sempre estaré a disposició del que necessita el Barça i bé, ens vam donar la mà, una abraçada, molta sort i a partir d'aquí doncs seré un aficionat més i animant a l'equip, aniré a Montjuïc, aniré al nou Camp Nou amb la meva família a ser un culer més i tot el millor pel president, pel director esportiu, el vicepresident i sobretot pels jugadors que són els que realment han d'estar molt bé i ser protagonistes perquè això rulli. Marta. Hola, Xavi. Marta. Hola. Ramon, en directe al Via Lliure de RAC1. Fa un mes estàveu asseguts aquí escenificant la teva continuïtat, explicant un projecte il·lusionant, parlàveu d'estabilitat, el president parlava d'estabilitat. Entens aquest canvi de criteri en un mes del president i sobretot quins motius et dona per aquest canvi d'opinió i per optar per destituir-te? Bé, jo crec que tan fàcil entenc o no l'entenc, simplement doncs, que ells han decidit això pensant pel club perquè creuen que necessiten un canvi de rumb en aquest sentit. Bé, a mi només em queda que acceptar-ho, respectar-ho i desitjar-li el millor. Jo fins al dia d'avui que no em diuen el contrari, jo seguia motivat, seguia il·lusionat, seguia amb ambició intacta i creia molt en aquesta plantilla de que podíem fer coses interessants, evidentment canviant algunes coses, però no ha pogut ser. Aquestes circumstàncies i si et veus tornant algun dia un altre cop al club. Sí, per què no? M'agradaria, clar que sí. M'agradaria, és el club de la meva vida, ho he gaudit, també he patit, hem guanyat, hem perdut, hem passat pràcticament una muntanya russa d'emocions, però a mi m'agrada. M'agrada estar al Barça, m'agrada treballar pel Barça i sí, ni molt menys em tanco la porta, tot el contrari, tant de bo
se'ns doni la possibilitat de poder tornar. A partir d'aquí, doncs, sí, clar, no t'imagines mai aquest comiat, però pot passar. Soc professional, soc entrenador i, evidentment, són decisions que pren el club. Jo i no em queda més que respectar-ho, que intentar entendre-ho i res més. Adrià. Hola, Xavi, bon dia. Bon dia. Adrià Albets, en directe a Ser Catalunya. Una de les coses que s'hauran de resoldre és la liquidació del teu contracte. Sí, no hi haurà problema. No vagis per aquí, no hi haurà cap problema. Però, és a dir, renunciaràs al que et deuen o cobraràs tot? Jo el que vaig dir, així serà. Germán. Què vaig dir? Doncs això a vosaltres que sou periodistes, no ho repetiré. Hola, Xavi, Germán, Radio Nacional. No sé, decía ayer, por ejemplo, Quique Sánchez Flores, técnico que mañana también se va del Sevilla, que el Barça no sabe despedir a sus leyendas. ¿Cómo se fue Messi? ¿Cómo te vas tú? Todo lo que ha sucedido en los últimos días. ¿Tú esto lo llegas a entender? ¿Por qué se hacen las cosas de esta manera? Y no, por ejemplo, esperar al lunes para comunicarlo todo cuando ya se ha acabado la temporada. Bueno, pero esto no es una pregunta para mí, esto es una pregunta para el presidente, para el director deportivo. Sí, a mí me hubiera gustado otras circunstancias, estaba con la ilusión de seguir, de continuar. Yo creía muchísimo en este proyecto, en esta plantilla, pero no ha podido ser. Ayer me comunican lo contrario, pues no me queda otra que aceptarla. Y lo que dices yo pienso que es una pregunta para ellos, más que para mí. Víctor Navarro. Bona tarda, Xavi, Víctor, de la cadena COPE. Acaba de decir, unas preguntas antes, que el presidente es el que decide todo en el club. También ha dicho que usted es hombre de club, que ha tenido que aceptar muchas cosas, las realidades del club. ¿Ese ha sido uno de sus problemas que ha tenido, esas diferencias con el presidente estos dos años y medio al frente del banquillo del Barça, en tema de fichajes, en tema de ventas? ¿Ha sido un problema eso en algún momento? Gracias. No. Yo me voy agradecido al presidente, a los directores deportivos, a todos los que han pasado desde que estoy yo en el cargo. No he tenido ningún problema con los dirigentes, ninguno. Todo lo contrario, soy un hombre de consenso, soy un hombre de equipo y soy un hombre de club por encima de todo. He mirado por el club, me he adaptado, pienso, a todas las circunstancias muy adversas que tenemos en este momento en el club, por desgracia. Y no he tenido problema. El presidente ayer me dio sus explicaciones, sus motivos, sus razones y como he respondido antes a tus compañeros, no me queda otra que aceptarla porque él es el que toma las decisiones. Hola, mister. Buena tarde. Buenas tardes. Alejandro Segura, en directo para Radio Marca. Hace un mes decíamos cómo se había tomado la plantilla, la continuidad de Xavi, que escenificaron aquí junto al presidente. Yo no sé cómo fue la comunicación ayer con la plantilla, si es que fue ayer o ha sido esta mañana, y sobre todo, ¿qué les has dicho a los futbolistas sobre todo lo que ha pasado en las últimas horas? Gracias. Bueno, con los futbolistas, pues ser honesto, les he explicado la realidad, los motivos del presidente, lo que ha acabado desencadenando de alguna manera en mi destitución y nada más. Siempre intento ser muy honesto, muy honrado y muy justo con los futbolistas y pienso que tienen que saber la realidad de lo que ha pasado y me ha ido bien. Los futbolistas, la reacción ha sido espectacular. Bueno, lo podéis ver a nivel público o incluso en privado. El apoyo total hacia mí, hacia el staff, ha sido maravilloso y con eso me quedo por encima de todo. Carlos Ruiz Pérez. Xavi, Carlos Ruiz Pérez, del Hola. Día de la Vanguardia. A partir d'ara, què t'agradaria fer? Com enfoques el teu futur? No sé si t'agradaria entrenar a un equip, una selecció. Quin és el següent pas? No, ara, doncs, ja vaig dir, no?, que si no seguia el club, doncs, agafaria un descans, que crec que és necessari, i a partir d'aquí, doncs, a escoltar i a veure què ens depara el futur, res més, però sí que un temps descansant segur que el necessitem. Joan, sí. Del periòdico. Voldria saber quins són els motius i quines explicacions t'ha donat el president per donar aquest canvi de rumb, si és una qüestió deportiva,
I en aquest cas, si és una qüestió deportiva, quin paper juga aquí a l'especialista en la qüestió deportiva, que és Deco, que és el màxim responsable de la parcel·la? Com es substancia tot això? Sí, però això és, jo crec que és una pregunta que han de contestar ells, no? Perquè ells, les raons són seves, no meves, i a partir d'aquí, doncs, acceptar-les, ja he dit, respectar-les, acceptar-les, lògicament. Ell és el que pren les decisions i no em queda un altre. Jo crec que les raons les hauria d'explicar ell mateix. Joan Puquí. Hola, bona tarda, Joan Puquí, de Mundo Deportivo. Un cop arribats a aquest punt, se'n penedeix d'alguna cosa? És a dir, faria alguna cosa diferent ara? O en què creu que ha fallat per perdre la confiança del director esportiu i del president? No, aquest any... Jo penso que no hem competit, ja ho he dit moltes vegades, que no hem competit de la millor manera possible. Sí que és veritat que hem fet un pas endavant en el joc, però no suficient per ser competitius i per guanyar títols. I penso que ha sigut una cosa important en prendre les decisions, i a partir d'aquí, doncs, jo intentar fer la planificació esportiva per la temporada vinent, i la situació no ha quadrat. Guillem. Bona tarda, Xavi. Guillem Borràs per Iniestazo. Abans de res, desitjar-te sort d'ara en endavant. I m'agradaria preguntar-te un poco cuál es ahora, decías, he aprendido mucho también durante estos dos años. ¿Qué es lo que crees que más has aprendido y puede marcar de ahora en adelante tu trayectoria como entrenador aquí en el Barça? Bueno, sobre todo porque he tenido que tomar decisiones muy importantes. No me arrepiento de nada. Pienso que he sido honesto, sincero con todo el mundo, con los futbolistas, con los dirigentes, con los directores deportivos. He intentado dar lo máximo de mí, el staff. Creo que hemos trabajado con mucho honor, además con mucho amor a este club. Soy culé de por vida y lo seguiré siendo. Y sí, más que decisiones personales, sobre todo las deportivas, ¿no? En el campo, a nivel táctico, sí, situaciones que nos hemos ido equivocando, pero que hemos ido madurando, y pienso que es un aprendizaje buenísimo de cara al futuro. Yo es que estoy flipando de verdad. Menos mal que hemos quitado de encima a este tío como entrenador del Barça. Y cuando le han preguntado sobre la manera de Laporta, cómo le comunicó su despido, preguntarle a él. Eso se lo tienes que preguntar a él, no a mí. Increíble. Por cierto, no quiso aclarar nada sobre el tema de su finiquito. Total, esto ha sido todo por hoy, amigos culés. No os olvidéis suscribirse a mi canal, que no os cuesta nada. Pulsar un like como siempre. Y dejarme comentarios para cambiar opiniones. Muchas gracias. Forza Barça por siempre. Ahora sí que vamos a levantar esto. Y nos vemos muy pronto en mi próximo vídeo. ¡Vamos!